En temps remots es diu que a l'illa d'Ea vivia una bruixa anomenada Circe, rodejada d'animals salvatges que a sobre els havia de mantenir drogats. Hola, senyors mariners! Hola, senyora. Ai, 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 com em veuran nosaltres? Com una simple bruixa rodejada d'animals salvatges, que a sobre el que fa és mantenir-los drogats per tenir companyia. Ai, que bé! Avui serà un dia diferent. Convidaré aquells bons homes mariners. Bon dia, mariners! Bon dia, senyoreta. Es veu que esteu cansats i a sobre esteu de sort. Avui puc convidar-vos a un bon vi. Oh, moltíssimes gràcies, senyoreta. Moltes gràcies! Molt encantats, molt encantats. Podríeu seguir-me. Moltíssimes gràcies. Mentre estaven dinant, company meu. Perfecte! mentre la bruixa va haver de marxar per una urgència que li va sorgir d'imprevist, a l'altra banda del menjador, les sospites d'Euríloc van resultar certes. Nois, què us està passant? Què us passa? Nois, digueu-me alguna cosa. Vaig demanar ajuda. Hola, Odisseu, necessito que m'ajudis. Els nostres companys estan en perill. Vale, entesos, quin és el problema? Doncs has fet bé, perquè aquesta dona és una bruixa que vol convertir els teus companys en animals de companyia amb un vi que va dient que és el millor de l'illa. Els convertirà en porcs. Mentre corria per anar a demanar ajuda, es va trobar a Odisseu i uns mariners. Hermes, necessitem la teva ajuda. Els companys d'Euríloc els ha agafat la bruixa i els han bruixat amb el famós vi. Es convertiran en porcs, sisplau, ajuda'ns. Mireu, Euríloc, si voleu rescatar els vostres companys, haureu de fer un antídot per salvar-los i protegir-te. Entesos, vale, intentaré fer-ho. Heu de tenir les parts en senyals d'amenaça, per si Circe us demana compartir el llet amb ella, perquè podríeu perdre la vostra masculinitat. Pel camí es troben a un missatger enviat de Zeus. Quan Circe no va poder convertir-lo en animal, Circe acabaria enamorant-se d'Odisseu i l'ajudaria en el seu viatge de tornada a casa després que ell i la seva tripulació passessin un any amb ella a la seva illa. Circe, haig de parlar amb tu. Després d'estar l'any amb tu, no sé com ho faré per viure sense tu. Els teus no han sigut així. És hora de marxar. D'acord, però fes-me un favor. Si vols arribar al teu destí, segueix els meus consells. Entesos, això faré. Nenes, i ara com... Dius, doncs, camp. Circe, haig de parlar amb tu. Té puta mare, s'abriu. Tu no m'enfoquis tant la cara, tio! Hermes, necessitem la teva ajuda. Els companys d'Euríloc els ha agafat la bruixa i... Joder! Està fent rieta, tio. I ho està veient.